Ens volies parlar del cas d'una noia francesa que ha pogut aconseguir evitar caure en l'explotació sexual. Aquesta història a mi em va posar els pells de gallina perquè la seva astúcia, el mentir en el seu amant, la va salvar. T'explico. Es coneixen a l'agost del 2023 a França i comencen un idili a distància. Els dos són francesos, comencen a parlar i tornen a citar-se el mes de novembre. Aquí li apareix la primera alerta de que alguna cosa no funcionava bé, perquè l'home, malgrat ser francès, li diu «Per què no ens reunim a Barcelona?» i li va insistir en reunir-se a Barcelona. Ella s'hi nega i finalment queden a Marsella. Però estan a Marsella, ell la convenç per viatjar aquella nit a Barcelona. Finalment, arriben a Barcelona i se'n van a sopar a un hotel de luxe, tot molt, molt fi. Sopant, la segona alerta, ell li fa una pregunta en múltiples ocasions. Si ella entenia l'àrab. Si, a més de parlar francès, també entenia l'àrab. Aquesta pregunta la descol·loca i menteix. I diu, no, jo només parlo francès, jo l'àrab, ni xispa. Això la salva perquè, acte seguit, ell, confiat de que la seva víctima, la suposada amant, no se n'aventarà ni papa, parla amb una tercera persona i li explica que té una dona perfecta per ser venuda com a prostituta. Ella, clar, queda atemorida. Perquè ell va parlar amb àrab i ella sabia àrab. I ella, efectivament, sabia àrab. L'enganya, ell confiat comença a parlar amb àrab i ella ho entén absolutament tot. Llavors comença un pla improvisat per salvar la seva vida. Mare meva. Es pugen al cotxe i en un moment que arriben a un semàfor, ella surt del cotxe i corrents es refugia a un hotel de Barcelona on demana, sisplau, atenció dels cossos policials. Una patrulla dels Mossos d'Esquadra el va poder detenir quan encara estava buscant a la noia i va dir que era la seva parella sentimental, que havien tingut una discussió i que tot això era mentida. Tot i així, els Mossos d'Esquadra no es van creure la seva versió i va ser detingut. Què se sap de la tercera persona? Perquè aquí realment se sospita que hi ha una xarxa de prostitució darrere força potent. Per què? Una tercera persona, que se suposa que era la que havia parlat amb aquest home prèviament, truca a l'hotel dient que és la germana d'aquesta noia, que no es mogui, que ara la venen a buscar. I la noia va dir, ep, no tinc cap germana. Per tant, una xarxa de prostitució amb molts tentacles sembla que estava darrere d'aquest cas que, ja et dic, va acabar a la ciutat de Barcelona. Sort de l'habilitat d'aquesta noia, la seva credibilitat també, a l'hora de dir que no sabia àrab, a l'hora de dissimular quan entén la conversa, mantenir la serenitat i després recórrer a aquesta persona d'aquest hotel que la va poder ajudar. De pel·lícula i aquí, a casa nostra.